Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i anem amb l'espai de València Clara i Transparent que cada dimecres ens presenten les companyes d'Acicom de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia perquè és una bona expressió dir bon dia i és una de les millors ajudes que podem fer per utilitzar el valencià. Saludar sempre diguem bon dia, que ja marca un espai i una forma d'entendre. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Tem, que fa la píndola pel valencià, de Sicom i Tirant de Veu. També David Vidal, que està junt però és dels que fa l'edició. I en l'estudi estem Juncal Concejo. Hola, Juncal. Manolo Tocha al control. Muy buena, bon dia, ja no sé com dir-ho. I jo mateix, José Ignacio Pastor, al peu del canó. Això és València Clara i Transparent, un programa de SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i aquelles persones que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Dir-vos que avui tenim un sumari molt interessant. Ara mateix escoltes València, Clara i Transparent. Comencem en un nou secció que avui la iniciem. Se diu Ciutat Vella pren la paraula. Es tracta d'una secció que forma part del projecte de foment de la participació ciutadana i que compta, esperem, amb finançament de l'Ajuntament de València, de la Regidoria de Participació Ciutadana i Acció Veïnal. Una de les accions del projecte, és un projecte més complex, és donar veu i visibilitat a les entitats radicades en el districte de Ciutat Vella. Per tant, avui anem en el sumari i xerrem amb... Trini Piquer, presidenta de l'Associació Veïnal Barri del Carme. I també vindrà Juan Miguel García, que estan així. Bon dia. Bon dia, xiquets. Ja estan els dos així. Bon dia. Després... tindrem a Trini de nou, perquè també és presidenta d'una altra associació. Tindrem a Ricardo Burguete, que és president de l'associació El Palleter, del barri del Pilar, Belluters, Ciutat Vella també, i Fernando Llagaria, de Casa Xile, València, i finalment Juan Medina, president d'Acicom. Com vegeu, una agenda superapretada. L'agenda d'Acicom, com sempre... I avui anem a fer una innovació, que és en el, mentre donem pas d'uns i altres, pues, anirem llegint, per a no ser tan pesat, algunes de les activitats. I a més, i s'agenda, pues, posarem un enllaç amb les fotografies, cartells, forma d'inscriure, etc., que la tindreu també en el canal de YouTube. I finalment, després de l'agenda, la píndola pel valencià, que avui una píndola número 20 ja, que parlarà del 9 d'octubre, el Dia de la Salut Mental, i com se pronuncia la Franja de Gaza i la Mise. Res més i anem allà. València, Clara i Transparent. Bueno, hola Trini i Piquer, i hola Juanma García. Bon dia. Bon dia, bon dia, Piquer. Bé, iniciem amb vosaltres esta experiència de Ciutat Vella pren la paraula, i volem, bàsicament, donar a conèixer l'activitat de les nostres associacions, d'aquelles persones que dia a dia esteu millorant la societat, reivindicant, aportant, i moltes vegades de la protesta a la proposta, no? Que és algo dia. I per la qual cosa, primer, qui sou? Quin és el nom i quines persones constituïn l'Associació de Veïns del Barri del Carme? Del Barri del Carme l'associació és molt particular perquè quan agarrarem l'associació nosaltres teníem un objectiu que era que el sòl públic que n'hi havia en el centre històric se convirtiera en vivienda. I així ese va ser el compromís pel que agarrarem l'associació. Després fem l'atenció, el que la gent ens demana. En aquests moments el que més preocupa en el centre històric és la societat que n'hi ha. No se pot caminar per els carrers. I això, està molt brut la ciutat, a pesar no, de... ha sigut una vergonya. El diumenge jo vaig anar a la plaça de l'Ajuntament, que tinc costum d'eixir a la plaça de l'Ajuntament. Per el 9 d'octubre. I... no se podia passar per el carrer de la Cistella. No sé si sols saber.
no se podia passar per el centre històric, però és que qualsevol dia tu vas per la lonxa, jo vaig a prendre cafè tots els matins, a octubre tinc que ja costum, és la meva casa per anar a prendre cafè, i bueno, això no té nom el que està passant. Si apleguem on està el CAI, barri del Carme, carrer Baixa, ahir és on van els emigrants a replegar els papers, la documentació. Sabeu quan pixen? Darrere del refugi que n'hi ha, està podrint-se el refugi. Ahir n'hi ha, estan els falleros, però els falleros els donen el mateix. Ho sentís per ells, però n'hi ha que dir la veritat. Perquè no viuen el millor en el barri. Efectivament, com no viuen, que viuen fora, per lo mateix li dona el que està passant. L'únic que estic fent des de l'associació és cridar als departaments de neteja de totes les dies i avisar que tenen que netejar, però és una vergonya. Han demanat formar en les comissions necessàries per a demanar que l'impost turístic se pagara, perquè estem acostumbrats en que anem a viatjar, que quan eixim de l'hotel ens passen la tarifa i la paguem, perquè comprenem que n'hi ha que tindre més gent contratada per netejar la ciutat, i ens digueren que no, que això no podia ser. Clar, però no pot ser per una cosa. Així com nosaltres demanem que siguin hotels perquè creen més llocs de treball i en millores condicions, està l'apartament turístic. Com això no el controlen, pues diuen, per no controlar-lo, pues no posem la taxa turística i quedem bé en tot el món. Però el fons on se tapen és perquè són apartament turístic. Claro. I de l'hostaleria, de l'hotel o de l'edifici residencial recibirien molt poquet, apartaments que tenen que tindre els controlats també. Això és el que passa. On tapen ells quan te diuen que no. I això és el que tenim que posar en... Clar. I què altres reivindicacions teniu com a associació de veïns? I què és el que històricament, perquè és una de les associacions més antigues que tenim, sí, en la ciutat, sí, Miguel, sí, Viergo, recordem, que va, sí, ser, sí, molts anys president. Molts anys. Sí. Heu treballat per el tema de la muralla àrab. Efectivament. Ara la tenim para. Com que para? Què passa això? Sí. És un patrimoni tan important? Sí, senyor. Està una altra vegada para. Així n'aportem tota la vida, antes se caurà. Ara han posat unes lones. No, les han ficat. On les han ficat? Ha sigut jo perdón que interrompa així a la senyora Trini, companyera. Havíem estat en Pepe, que és el professor del barri, i tal. Allà ha vingut una lucha molt constant d'acabar-ho, de no acabar-ho, unes empreses de fora, no sé què. En total, ho han deixat tot a meitat. Entonces, no han tapat unes lones com degut per a protegir lo que és l'antigüetat de 1100 i de l'època. Però per què està parat? Perquè pues han parat perquè... O no li paguen, o pues, algo ha hagut ahí entre una cosa, perquè les últimes ajudes que hagueren, siguin 2 milions i pico entre l'Ajuntament i la Diputació, que està a la plaça Sánchez, el cartel a un picat, i a un ha sigut. Això ha sigut una barbaritat de comprensió entre la Generalitat, entre la Diputació i entre l'empresa. I després ahí n'hi ha unes denúncies dins els tècnics i no sé què contra la Generalitat i la Diputació. Que això és un poquet vergonyós dins dels anys que estem peleant, vora 20 o 30 o 40 anys perquè això se fera. I això ha sigut una vergonya. I entonces això ha sigut, ja acabar-ho en l'any 23 que estem, en juliol, les portes total, i donar-li una alegria i una imatge a la història històric del barri i el que és protegit per llei i per normes. I això ha sigut una barbaritat. I això vol dir que ahí n'hi ha una situació molt delicada que la tenen que resolver els polítics i el que no són els polítics. Entonces, el veïnat i tota la gent està un poquet enfadada o cabrejada per el que estan fent ja molts anys a tota la ciutadania. I la imatge als comerç i turisme, a totes les persones que ven de fora, en tenguts i tal, diguent, home, però això què pot ser? I a mi m'han preguntat molta gent. Pues mire, jo no sé com dir-li les coses,
per no enfadar-los, i dir, bueno, pues mire, esto que ha hagut así un problemilla i no sé què, no sé quant. Claro, no, però ahí inclús has nomenat a Josep, que a més és degà de la Facultat de Geografia i Història, veí del barri, i bueno, pues unes torres àrabs que tot el món al·lucina de veure-les i que no estigui acabat això, perquè vamos, jo recordo quan vosaltres netejàveu com a associació el jardí. Jo mateixa netejava, que ho sap Trini, jo he viscut allí i visc i vaig tots els dies, Trini també, però jo vas més, i veig tot el que n'hi ha, la basura, els contenedors, lo que els orins, les empreses, este públic, és, bueno, tot. És una vergonya. Una vergonya el que n'hi ha. I la societat, a banda d'este tema, perquè el temps se mos menja i a més tenim que fer la peça de vídeo perquè se vos veja després, on esteu? On està l'associació? En el portal de Valldigna, número 5, però entres al portal de Valldigna i el primer que veus són els basurers. No està, ningú té que mirar, té que tropeçar en el portal i està molt alt. El passem per baix, però no sabem que el passem, perquè està sense una llum, que lo normal és que ni es queden llums de baix per a dalt, de manera que quan caminarem en poca llum, en poc de gasto, se veda tota l'estructura que té, el que representa, i no se fa. El que ha passat, que se l'ha oblidat a dir-ho, és que han pujat els materials a conseqüència de la guerra i s'ha parat l'obra per això. I n'hi ha un conflicte i això n'hi ha que solucionar-lo, si no tot se'n vindrà baix. I han quedat que s'ajuntarem tots per reclamar això. Clar, perquè és que a més el que esteu dient és molt preocupant, perquè això està al descobert moltes de les troballes. Tot al descobert. Les troballes arqueològiques, el descobert. I l'edifici que n'hi ha, que ixe xicotet que n'hi havia, se'n recordeu, ixe altet que n'hi havia... Això ja ha quedat perquè, per desgràcia, ha faltat ja l'home i la dona ha solucionat el problema que tenia. Total, que ha passat ja més de l'Ajuntament i ja poden donar-li eixida i arreglar-lo d'una vega. Però el que està passant en el centre històric, que pareix mentides polítiques que tenim en general, és que Ciutat Vella té molts pocs habitants que vivim en Ciutat Vella, però és que caminen per Ciutat Vella es dupliquen per 20. I quan fan els contractes acaben en seguida. No, així els habitants són tants, doncs ja està, ja han fet la contrata. Clar, després els contractes venen que no n'hi ha personal per atendre el que n'hi ha. Mira, darrere del moving, si antes t'ha dit lo del CAI, que és una vergonya, a tot això hem anat a parlar amb la directora i tot, detrás del mòbil està passant el mateix. Els bancs que n'hi ha per la nit són dormitori per la gent. És una desgràcia. Han demanat 24.000 vegades un centre perquè pugui estar la gent des de la llibertat i la disciplina. Poner a anar a dormir, encara que sigui en el gos, llevar-se, tindre allí la roba per poder-se canviar la gent. Han demanat el quartel de l'Alameda perquè a mi que sigui un museu per tanques... comprendreu que això no serveix només que per matar a la gent, no per una altra cosa, i la gent necessita solució. Clar, quan la policia li dius algo, te diu no, és que poden dormir on siga, i tu li contestes, jo li contesto al policia. Sí, però mira, resulta que quan la gent s'alcem per el matí, necessitem anar al vàter, necessitem assear-se, si no ho fem ahir, ho fem en el carrer, és veritat. Cada un pot dormir on li dona la gana, però les necessitats les té que fer un impuesto. I aquesta solució, els ajuntaments, les distintes corporacions no ho han tocat, i per molt que han peleat en aquesta cosa, no han entrat a lo que és la necessitat d'una barriar on té molta gent. Està clar, Trini, i Juanmi, que fa falta millorar molt el centre històric, que a més és, ara a més és el parc temàtic, però que sol està a la llotja i no sé què, però quan arrasques un poc està aixina. Com se pot contactar amb vosaltres? Com se pot posar en contacte? Un telèfon, una adreça? L'associació està guardat tot el món. Només tenen que tocar. Sabem que n'hi ha una situació...
bueno, molt però, delicat. Però concretem, però Tavernes de Valldigna... És el número 5, el número 5 toquen la porta... Sí, la planta baixa, molt tu saps bé, molt bé, molt i bé. No n'hi ha ningú tipus de problema. Tampoc necessita ningú carnet. És veritat que vosaltres funcionem molt com este local de pensament i cada un pot entrar, demanar, se juntem i a treballar per fer les coses. I si vol la gent fer-se sòcia o col·laborar amb vosaltres, què necessita o què pot fer? No, no me necessita. Nosaltres entrem en discussió. Molt bé. Lo que va fer, lo que volen fer. Molt bé. I entonces acceptem treballar en ells o no. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies a Trini i Juan Miguel. A vosaltres. Moltes gràcies per el treball que feu dia a dia i no només per vindre, sinó sobretot lo important és lo que esteu intentant dia a dia millorar el barri per a tots i per a totes, inclús per a la gent més necessitada o més feble, no? Moltes gràcies. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Bé, reprenem així l'espai nou este de Ciutat Vella pren la paraula en Trini, de nou, perquè Trini, com a persona activa i defensant els interessos socials generals, també és presidenta de l'Associació d'Inquilins de Vivenda Pública, també amb domicili social en Belluters, oficialment barri del Pilar, en Ciutat Vella. Conta-nos esta nova qüestió, perquè després tindrà una difusió. Qui sou? Això d'Associació d'Inquilins de Vivenda Pública, conta-nos, en què vol dir això? Pues jo t'ho vaig a dir. Quan se va vendre la... Se estaven venent les vivendes en Madrid, estava fent el Partit Popular, tirant la gent al carrer i estava posant en venda tota la vivienda que s'havia construït en lloguers molt barats. Nosaltres som gent de sindicat. I què fèrem? Tres persones, la Marta, otro compañero que se ha ido al pueblo, y yo fuimos patio, estiguérem pati a pati fent assemblees a la gent. En les finques que són de vivenda pública. Que eren de vivenda pública. Fèrem tot un recorregut de totes les viviendes i entonces aplegàrem... Ricardo mos va deixar el local per les primeres reunions, després el Micalet va tindre i es començarem a convidar a les reunions de vosaltres als consejals dels partits que vosaltres més confiem que puguem que solucionaren el problema de la vivenda. I què feu com a associació? I què coses heu aconseguit o esteu lluitant per aconseguir? Pues mira, lo primer és que quan vosaltres entrarem el 40% de les vivendes, el PP les tenia llogades, però cada un feia el que volia i no pagava, ni havia que en 15 anys no havia pagat el lloguer. I el 60% estava... Que no pagaven perquè no podien o perquè no volien, no? Exactament, perquè eren amiguets, collons, parlem clar. I nosaltres el que farem obligar a negociar la baixada dels lloguers a la dreta, perquè la negociació la farem en la dreta, farem que se sentarem nosaltres i baixarem el lloguer de totes les viviendes. I després nombrarem un representant en cada una de les viviendes dels veïns que n'hi havia. Jo vaig anar a Alemanya i vaig veure com se portaven les viviendes de lloguer en Alemanya, perquè vaig anar precisament per veure això. I clar, no funcionaven com així. La cosa n'hi ha que la vivienda pública n'hi ha que cuidar-la, no deixar-la que la prenguen, no deixar-la que la gent la destrosse, perquè és una vivienda per tota la vida pel que està allí, a no ser que li isca la loteria, o se faci polític. O sea, aquestes coses n'hi ha que dir-les com són. I això el que fem nosaltres. Ara mateix estem preocupats perquè encara no sabem què faran, i estem esperant la nova direcció que isca. Hasta ara el que han fet és això, totes les vivendes s'han ocupat, i quan havia un moment que n'hi havia que elegir per fer més vivendes perquè n'hi ha una sol·licitud de més de 1.000 persones. En cua, en llista d'espera. Sí, senyor. És un problema la vivenda en aquests moments
no s'han donat compte, jo crec que han perdut les eleccions per la vivenda, no penses que és una altra cosa. El que no poden fer és els lloguers que s'estan pagant en aquests moments que la gent no pot pagar. Però són 1.000 persones o 1.000 famílies? No, 1.000 sol·licituds. Val. Pots estar a soles o pots estar en família. Eh? Nosaltres farem una proposta de fer, com en el País Basc, viviendes més xicotetes, sense places ja d'aparcament, perquè costava molt de temps, costava més fer el sotanó que fer tota l'estructura de la finca, i en 13 o 14 mesos la finca estaria feta. Tingueren problemes perquè ens acceptaren. Ara, després ho han fet, però la gent ja no ha entrat ahí perquè està fent-se la finca. I després els diners atinaren que pujarien els crèdits, que se feren diners d'Europa per la vivenda que n'hi havia, i estan dos finques estan fent-les, però no estan fent les condicions que estan fent-les. Si llevaren el sòtano, la gent jove va en bicicleta, la gent major, tot el més que porta és un carret com el porta el company Ricardo. I una pregunta també, els edificis, per exemple, tot el que és la plaça Angelicot i tal, quants anys té això es viven, aquests habitatges? Aquests habitatges se feren la... Es començà en una... no sé el govern, però era del PSOE, el primer. I se dedicaren a fer els carrers, a fer els desaules... L'urbanització, sí. L'urbanització, i no feren les finques. Les finques les va fer el Partit Popular... Això seria l'any 94-95. I me va tocar anar a Brussel·les a denunciar-les i va vindre l'inspector per les condicions, perquè no pots posar un quadre a la paret, tens que portar molt de cuidado perquè si no es passa a l'habitació del costat, és tot de pla dur i no tenen les condicions que tenien que tindre. Perquè això sempre passa en la construcció de la dreta. L'Ajuntament no contrata per fer les finques. Dona a una empresa constructora, fa la contratació i després s'olvida. I una pregunta, perquè no és d'habitatge, però té que veure en la economia o la vida del barri. Totes les plantes baixes que estan buides des de fa... que són 20 anys ja, que estan buides, això és una riquea per una banda econòmica de no vindre a llover, però per l'altra sobretot és una pobresa per al barri perquè no n'hi ha vida, clar. Efectivament. Vam dir que les viviendes que foren de totes aquestes, és que foren d'edificació a huerta, si tu te vas a Madrid, les barriades obreres, la construcció està baix, en la planta baixa, eh? I van dir, totes les que estiguen, que siguen viviendes, pues, per gent major, que ja no puga, per gent jove, que vulga estar ahí baix, que se feren. No han fet cas, no han fet cas. Han tingut una lluita de molt de cuidar, la lluita començarà mentre estem més que estem, doncs estem habituats i n'hi ha una necessitat. Ara, que ningú s'olvide, si no n'hi ha vivienda pública, el lloguer pujarà. Yeah. Estan tirant a la gent deshabitació, la gent que li donaven la no contributiva, les pensions d'ajuda, podia pagar-se antes una habitació. Avui estan dormint en el carrer perquè les habitacions que llogaven per 200 o 300 euros han pujat a 600 i 600 euros. Si agarres una habitació. Una habitació per dormir només. La gent que està soles, no parlem dels estudiants, que això s'ha complet millor, però els passa el mateix. Això no se pot aguantar. L'Ajuntament i la Generalitat està obligada a fer viviendes i fer-les de tal manera... Jo no dic que faig 100 metres, jo visc a soles i no necessito 10 metres, eh? Sinó que se llegeixen la llei basca i veuran els metres que tenen per donar la solució a la joventut i a la gent que està soles i a les famílies que sí que necessiten més metres quadrats. Trini, està clar que això és un tema superinteressant, que n'hi ha una llei nova del govern que tampoc s'està aplicant en la ciutat de València. Han lluitat per ella. I per acabar, com contactar com fer-se soci, com interessar, com tirar una maneta i col·laborar, sí, com ho fan? Associació d'Inquilinos està en todos los, en internet, el secretari està sempre posat, és un company que és funcionari que està en la universitat i és el que s'encarrega. Tu entres,
Associació d'Inquilinos. És una web, és un Facebook, com sí, està això? Sí, jo crec que... Bueno, ara mos el donarà si el penjarem sí. també en el vídeo para que se pongan en contacte. No, jo no el porte. Val, pues ara... ja te'l donaré. Molt bé, molt bé. Ja no, no el porte. Pues Trini, moltíssimes gràcies per la feina que feu, que és immensa, i per un tema que afecta tant i com se demostra que la gent que està escoltant els problemes de ciutadans pues se maneja i crea una associació. Pues para mí, donar-vos les gràcies a vosaltres i a Radio Clara, que sempre ha sigut una ràdio preferida, i a descompaix també. Molt bé, Trini, gràcies. Pues moltes gràcies. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Bé, comencem ara amb l'agenda SICOM. Anem a fer una avançadeta. José Ignacio, avui tenim el 14 de setembre, va començar la psicodansa i continua fins al 26 d'octubre, tots els dijous, en la plaça del Pilar. Es recomana plegar 15 minuts abans i l'accés és lliure. Recordar-vos també que ja vam parlar en el programa anterior de l'acceleradora de creació de continguts en valencià digitals. En principi vam començar ja les sessions presencials, però dir-vos que el dia 9 d'octubre i el dia 26 d'octubre n'hi haurà sessions online i coaching individual. Teniu ahí la possibilitat d'inscripció, que vos posarem també en l'agenda. El dissabte 14 d'octubre a les 7:30 a 9:30, un concert solidari per a organitzar la segona marxa a Porticelli. Es realitzarà en l'espai Sankofa Intercultural al carrer Beata Inés, número 10, en Patraes. I ara, per acabar este sistema de publicitat, tenim el dilluns, dia 16 d'octubre, a les 11 del matí, en la plaça de l'Ajuntament, una concentració contra els plans de pensions privats i els salaris i pensions que pugen segons l'IPC real. Bé, continuem en l'espai este nou que hem creat, que se diu Ciutat Vella pren la paraula, i tenim així a un convidat molt interessant i molt important. Bon dia, Ricardo Burguete. Bon dia. Ricardo és president de l'Associació de Veïns El Palleter, és l'associació de veïns que actua en el marc d'actuació, en el marc geogràfic de lo que seria Belluters, barri del Pilar, i per tant, Ricardo, contamos, qui sou? Qui sou? Què és això de l'Associació de Veïns El Palleter? Bueno, l'Associació del Palleter se fundà en 1978. Aquestes persones ja van ser fundadores que ja no estan així, clar, per supost. Entonces, la nostra missió ha sigut lo principal del principal, la prostitució i la droga. Jo no vaig a parlar con Trini d'assumptes més generals, perquè nosaltres, la nostra visió és, i afortunadament, ja el 90% ha desaparegut. Ha desaparegut. Ens ha costat molt per arribar... Ens ha costat molt per arribar a aquest extrem. Encara que ara la droga està, les noves drogues americanes i no americanes estan introduint-se, però la prostitució més del 90% ha desaparegut. És una forma de recuperar un barri que era Belluters i se coneixia pel barri xinès, no? El barri xinès. Home, la Policia Nacional i la local no coneixen altre puesto que diu, nos vamos al chino. O sea, que el chino ja és la prostitució. Home, la prostitució no ha sigut nova. La prostitució va ser en l'any 1920, estava el que està al Banc d'Espanya, ahí, el carrer Les Vargues, ahí començava l'origen de la prostitució. Vale. Bueno, i també diuen que el Palau de Conde de Parcent i de més, que era famós per la prostitució en segle XVI, segle XVII, però bueno, jo això no, és una altra cosa. Jo no vivia entonces. Jo, nosaltres tampoc. Bueno, ha sigut el principal això, el travestis, la prostitució, i això, ho han solucionat a mitges, però vamos, molt avançat, i no vaig a repetir-me, ja sabeu, de fet, el millor col que pegàrem va ser estar 75 dies parant el tràfic en Hacienda, tot el carrer de Guillem de Castro, menys el servei públic, i això no podien tallar-ho.
hasta que al final ya se cansaren y vinió una orden de entonces Rita Barberà, que estaba en funciones, y dijeron que si eso no lo arreglaban, digo, vosotros tenéis que arreglarlo, vosotros no. Total, van no fer un més llarg. I això va ser molt efectiu. Molt jo no era el president entonces, era Juan Vera, el president, i jo era un home més i col·laborador. Total. Bueno, Ricardo, mos tenim que dir-vos que no volia que l'entrevistarem, perquè ell diu que està en funció, no, ell és el president, però està preparant pues la transició, perquè ja tens... Eres molt jove, tu, encara. Un poquet, 83 anys. I està preparant una transició per a un nou equip o una nova gent que treballa per al barri, no? Sí, sí, perquè és que hi ha altres coses que n'hi ha que fer. Per exemple, els solars, tenim molts solars. Sí que és de veres que en Fondos FEDER, quan feia el Conservatori de Música, el Place Viriato, tot això se va modernitzar molt. El que passa és que n'hi ha moltes plantes baixes que estan desocupades, l'Ajuntament no dona pas a ocupar-les. Claro, també és de veres que claro, n'hi ha quatre parets i n'hi ha que posar el piso, n'hi ha que posar lluir les parets, fer un gasto molt gran. I n'hi ha aquí, i ves, és un barri residencial avui en dia, que podem dir-ho per lo que han fet tant l'Ajuntament en col·laboració nostra. I entonces no és un barri que n'hi ha molt de comerç, perquè no n'hi ha trànsit. De fet, el 80% dels carrers són peatonals. I, claro, la gent vol anar en el cotxe fins a la porteta a comprar-se les coses. Però bueno, però lo que sí que n'hi ha, si n'hi ha vida, la vida crida vida. Clar, si totes les plantes baixes estan buides, clar, això és un desert. I n'hi ha molts solars també. Per exemple, el solar més gran que tenim és la plaça de la Botxa, que en l'any 2002, quan s'acabaren els fondos FEDER, entonces ahí anava un centre d'ocupació, perquè ese solar és el 80% és de la Generalitat i el 30% de l'Ajuntament, i no se posen d'acord. Ahí han demanat ahí per una comissió de policia, un centre de salut, en fi, moltes coses i vivendes també. Yeah. Ahí està el solar, que serveix per a tres coses menys que per això. Després d'això, pues, la nostra missió és conservar el barri, que ara afortunadament s'ha millorat molt, però encara falta molt de fer. No me vull que estendre més, perquè com ja Trini ho ha explicat tot, tot el que jo podia dir, i ja ho ha dit ella, de lo que vens i no vens del barri. I, bueno, com tots els barris antics, pues passen això, però que ara n'hi ha molta gent que... El que passa és que la gent jove, no vol col·laborar. I la gent major ja s'han mort. Només que quedem un altre i jo, una altra persona i jo, dels antics que han lluitat durant anys, i entonces clar, la gent jove vol que festa, i tal. En fi, per no fer-ho més llarg, és la situació del barri. Molt bé. I on esteu? On està l'associació? Sí, en el carrer de ara Roger de Flor, fins a l'any 1966, que els polítics de turno digueren que no podia haver carrer i plaça del mateix nom. Entonces deixaren la plaça per la falla del Pilar i per la iglesia. I ja nosaltres hem posat en Roger de Flor, però encara venen comunicats de l'Ajuntament, el carrer del Pilar, el número 10, baix, dreta. O sigui, Roger de Flor ara està al número 10, planta baixa. Planta baixa, dreta. I algun telèfon o algun correu electrònic? Home, o alguna, de moment... un Facebook, teniu un Facebook també? Això estan treballant ara les persones que van a fer-se càrrec de l'associació. No vull donar més informació perquè... Molt bé, doncs ja mos donaràs per a posar en el vídeo. Jo no més perquè ja te petit Trini ja ha dit tot el que tenia que dir. Molt bé. I... Pues moltes gràcies per vindre, Ricardo. Moltes gràcies per el treball de tants anys de millorant el barri de Belluters. Pues sí. I endavant. Molt bé, pues parlem. Ara mateix escoltes València, clara i transparent.
seguim ara altra volta amb l'agenda SICOM. El 17 d'octubre fins al 16 de novembre, perdó, de 7 a 8, l'Escola d'Associacions a SICOM enfortint les associacions. Temes, obligacions documentals i procedimentals, règim legal, aspectes fiscals, incrementar la base social i la participació, realització i control de projectes, difusió i comunicació, relacions internes i amb els mitjans de comunicació, xarxes socials, iniciació, xarxes socials, taller pràctic, kit digital, etc. També dir-vos que aquesta escola associativa és una escola que empodera a les associacions i teniu moltes sessions. No deixeu d'aprofitar-ho i teniu per a donar-se d'alta en associacions.org. Tindreu allí totes les possibilitats d'inscripció. Per al dia 18 d'octubre, a les 10 del matí, n'hi ha una jornada sobre l'avaluació de les polítiques locals com a eina per a la transparència municipal en les naves, dins de lo que seria l'Avaluab. El dimecres 18 a les 6:30, una xerrada debat en la Societat Coral El Micalet sobre les activitats del Consell de la Unió Europea. Tenim ponents com Tom Cuchart, de l'Ecologisme en Acció, Andrea Márquez Escamilla, de la Comissió Ciutat-Port, Enric Navarro, de Perlorta, i Joan Manuel Mesado, de la Unió. I el dimecres també, 18 d'octubre, a les 19 hores, a les 7 de la vespre, conferència sobre la desbandada. El genocidio silenciado de 1937 en el Col·legi Major Rector Peset. Intervindran Rafa Morales, president de l'Associació Sociocultural La Desbandada, Raquel Ortiz, presidenta de València Laica, i Àngel González, president de Camp de País Valencià. I per últim, el dijous 9 d'octubre a les 9, una concentració a les portes de l'hotel València Palace contra l'acord de la Unió Europea Mercosur. Bé, renudem així l'espai que hem comentat, un espai nou de Ciutat Vella pren la paraula, i tenim amb nosaltres a Fernando Llagària. Fernando, bon dia. Bon dia. Fernando és membre de la directiva de Casa Xile en València, que també tenen la seva seu social en Ciutat Vella, i bueno, Fernando és una persona molt activa, que a més està tota la societat molt implicada en estos 50 anys del col d'estat contra Salvador Allende i el govern legítim que n'hi havia en aquell moment en Xile, i el col d'estat d'este gran dictador que va ser Pinochet i una repressió brutal. Però a banda d'aquesta part, la Casa Xile fa moltes coses i té molta... N'hi ha molts xilens que viuen a València. Conta-mos, Fernando, què feu? Bueno, la Asociación Casa Chile tratamos, ¿no?, de ser la voz organizada de los chilenos en Valencia. Buscamos ser el punto de encuentro y de unión de los chilenos y de los amigos de Chile en Valencia, y buscamos mantener una activa oferta, ¿no?, cultural, también de ocio, sin duda. Y bueno, en ese aspecto pues tenemos que hacemos de manera periódica, ¿no?, presentaciones de libros que nos parecen interesantes, hacemos proyección de cine chileno, cineforum, también actos sobre la memoria histórica, que sin duda es importante, y este año pues más aún, ¿no?, ha sido un año para nosotros muy importante, y hemos tenido una actividad también de muchos actos de memoria y de recuerdo por los 50 años del golpe de Estado en Chile. Por tanto, llevamos un año de mucha actividad y encantado porque han tenido siempre muy buena acogida y bueno, pues compartir estos momentos, entre otras cosas porque tenemos una historia común, ¿no? Muy bien. ¿Y dónde estáis? ¿Dónde está la sede de Casa Chile? Bien, nosotros estamos en la calle Pie de la Cruz, número 17. Estamos allí desde hace, yo creo, que unos 15 o 20 años, seguramente. Barri del Pilar, Belluters, Ciutat Vella total, en el centro de Valencia. Así es, así es, así es. Bueno. Voy a aprovechar un segundo para saludar a mis compañeros de la Asociación de Vecinos que nos han antecedido y que sin duda
Bueno, les he escuchado y me parece magnífico de que compartamos, ¿no?, el interés por un barrio más limpio, más seguro, más amable, y sin duda eso lo conseguiremos en la medida que aunemos esfuerzos, ¿no?, y voluntades. Muy bien. Fernando, ¿cómo, o sea, cómo se puede contactar con vosotros y hacer un seguimiento? Porque tenéis una actividad desde una revista. Enséñala a la cámara, si quieres, la portada, sí, de la revista. Nosotros, bueno, en realidad la última es esta, ¿no? Es la revista que sale en septiembre, es una revista anual que sale todos los años en septiembre y que buscamos presentar en esta publicación las actividades que realizamos durante el año. Recogemos también opiniones de nuestros asociados y colaboraciones de chilenos, españoles, latinoamericanos en general, que quieren aportar un punto de vista, una opinión respecto a lo que es nuestra historia y nuestra, en fin, y nuestro forma, ¿no?, de ver el mundo y la vida. Muy bien. ¿Qué, Copihue, qué quiere decir? ¿De dónde viene Copihue, bueno, rojo? Es el, bueno, Copihue. Copihue rojo, el Copihue es la flor nacional de Chile. ¿Un qué? La flor nacional de Chile. Sí. Muy bien. Es una enredadera que se produce, se cultiva en los Andes, en las alturas, y hay roja y blanca. Muy bien. Entonces nosotros hemos cogido ese nombre para nuestra revista, que nos parece significativo y de bueno, y de amplio conocimiento para los chilenos, fundamentalmente. Muy bien. Y lo que te preguntaba, ¿cómo se puede seguir el QFEU? ¿Tindre contra las actividades? Incluso si volverse socios o colaborar, claro, contamos. Claro, bueno, nosotros, además, ¿no?, de los carteles que anuncian nuestros actos, tenemos, como casi todas las asociaciones, a través de las redes, anunciamos toda nuestra actividad. Tenemos un correo electrónico por si alguien quiere comentarnos alguna cosa o hacernos llegar alguna opinión o punto de vista. El correo sería casachilevalencia@gmail.com, y tenemos la web de Casa Chile, que es casachilevalencia.es. Y por último, si cabe, también un teléfono, que sería el 688-908-213. Esas es son las vías, ¿no?, de encuentro y las vías de comunicación que mantenemos viva, además de cuando tenemos actividades que las desarrollamos en distintos puntos de la ciudad, y que nosotros, en definitiva, estamos en pie de la cruz solo cuando tenemos actividad. Claro, claro. Bueno, yo creo que es un tiempo apasionante también para el cambio en Chile, con todo el tema que habéis tenido de la Constitución, nuevos gobiernos, en fin, es una situación. ¿Qué llamamiento harías a las personas que a lo mejor han nacido en Chile y viven a Valencia, o que han tenido familias, o que vuelven a tirar una maneta a difondre lo que es la cultura chilena y el arraigament? Perquè, clar, vosaltres també, alguns ja porteu molts anys visquent a València i, per tant, també és interessant. Fes una crida, aprofita per cridar a aquesta gent que ens pot estar escoltant. Claro, sin duda, nosotros encantados de recibir tanto a los chilenos, compatriotas, como a los amigos de Casa Chile, en nuestras actividades y en nuestro espacio, porque es el punto, como decía, de encuentro, donde podemos compartir experiencias, donde podemos conocernos mejor, profundizar en los conocimientos de nuestro país. Tenemos un grupo folclórico que trabaja lo que son los bailes y la música chilena, que también está abierto a la participación de todos los que quieran o se sientan, ¿no?, cercanos o con interés conocer mejor, ¿no?, la cultura y el folclore chileno. Entendemos que en la medida que más compatriotas estemos asociados y podamos fortalecer la organización, sin duda eso nos da una fuerza
importante que nos permite ser la voz de los chilenos organizados. Es importante en la medida que nosotros también buscamos ser el ente de unión o de conexión entre lo que es la institucionalidad chilena y la ciudadanía que vive o trabaja o estudia en esta comunidad valenciana. Pues Fernando, anem apretadíssims de temps, seria molt xulo estar xerrant, però bueno, pues, l'objectiu que és donar a conèixer aquest treball, vosaltres heu vingut ja alguna vegada al programa i tinc que dir que en l'agenda nostra intentem posar sempre les activitats, l'exposició que vau fer, etc. O sigui que moltíssimes gràcies pel treball que feu i per descobrir-nos també aquesta realitat, inclús aquesta planta copigüe que pues, aprenem entre tots. Moltes gràcies, Fernando. Muchas gracias a ustedes por la acogida y por tenerlos presentes siempre. Muy bien. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Seguim en l'agenda SICOM el nou sketch. Divendres 20 d'octubre, de 7 a 9, la xerrada Sabers Comunitaris per la Transició Ecosocial, a la plataforma per Russafa. Ponents com Lluís Gómez, infermer del Centre de Salut de Russafa, expert en salut comunitària, i Iago Herrero, investigador i activista expert en crisi ecològica, de creixement i ecofeminisme. També el divendres 20, al diumenge 22 d'octubre, tenim la trobada de joves sobre cooperativisme en finances ètiques i energies renovables. Un comboi vivenda d'un fin de setmana des del viernes 20 d'octubre a les 7 fins al domingo 22 d'octubre després de comer. I el dissabte 21 d'octubre a les 6 i mitja de la vesprà no se podeu perdre i convocar la manifestació contra la desigualtat i la pobresa. Cap persona enrere. Pobresa zero, ara. L'eixida es farà des de la plaça Alfons el Magnànim. Recorde, dissabte 21 d'octubre a les 6 i mitja de la vesprà, plaça Alfons el Magnànim, el Panterre. El diumenge 22 d'octubre, la segona marxa a peu de Bétera fins a Porticelli, per a donar a conèixer i recordar el camp de concentració franquista. Tenim més informació als seus números de telèfon que deixarem a la descripció de YouTube. I finalment, dimecres 25 d'octubre, per la vesprà, des de les 7 a les 20:30, encara que a les 6 també hi ha una activitat, trobada sobre el dret d'accés al dret a saber, el dret constitucional d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Experiències audiovisuals innovadores al Centre de Cultura Contemporània del Carme i organitza SICOM en la col·laboració de la Fundació Horta Sud, Càtedra Pagoda, Institut Valencià de Cultura, etc. No vos pregueu. I ara anem a entrar en algo que no hem posat en agenda, però que Juan Medina mos va informar perfectament del Festival Cinema Ciutadà Compromès i de les activitats de SICOM. Juan Medina, bon dia. Hola, bon dia. Per fi, con distintes complicacions, perquè hem anat anunciant que venies, però avui te tenim així. Anem a fer com tres parts de l'entrevista, encara que anem de temps així, i perdona que s'ha allargat un poquet, perquè vos han confirmat a última hora alguns dels ponents o dels convidats. Primer, volíem parlar, com a president de SICOM, que és això de SICOM, anem a fer la fitxa de, com una de les entitats de Ciutat Vella, pren la paraula, i després parlarem d'aquestes quantitat d'activitats, almenys parlarem d'Aula Associativa i del Festival de Cinema Ciutat de Compromès. Pues, benvingut. Gràcies, aquí estem. Bueno, Juan Medina se va fer càrrec de la presidència de SICOM en l'assemblea que van fer, crec que era gener o febrer d'enguany, i, per tant, conta'ns què és això de SICOM, què és? Què és això de SICOM? Qui és SICOM i què fa, etcètera? Bé, em resulta estrany que me preguntes tu d'això, saps? Bueno, perquè jo així estic de locutor i fent el vídeo. Te va fer examen. Vaig ser el president fundador de SICOM, precisament, que me lo pregunté a mi. Jo precisament arribé a l'associació per tu en aquells moments, hace 13 anys, crec. Eres fundador, el 2009. Sí, fundador, però com a soci, crec que participé en la primera junta directiva portant joves. Ara ja soc... De joves i un tema de tercera edat que era pioner de tecnologia i sí, tercera edat. Ara ja soc un poquet més major i m'ha tocat aquí de president.
Bé, pues, bueno, Asicón és un tot, no? Per dir-lo d'alguna manera. És una associació de pensament crític, de debat, donde d'alguna forma el que intenta és que les persones posen en marxa projectes con pensament crític, no? I reivindicatiu de cara en temes socials, en temes polítics, i també donde la llengua el valencià és un vehicle de connexió, de comunicació, i donde també com a associació que a la vegada també és de defensa de consumidors de la informació, de la dieta mediàtica que se fa en els medis de comunicació, sobretot, i que també lucha, i és un treball que estàs fent tu, a més, abans, és perquè les associacions tinguin paraula, com el treball que estem fent aquí des de Clar i Transparent, però també des de les administracions, les televisions i les ràdios públiques, no?, que estàs fet un treball meravellós i que crec que va a llegar a bon port. Bé, i bueno... I on està? On està? Asicón, on està? Com pot la gent connectar con Asicón? Asicón està dins de Centre Cultural Contemporània Octubre, en Sant Ferran 12, i ahí tenen un despatx i que comparte moltes activitats també con la pròpia Octubre i con Acció Cultural. Però, per exemple, el festival, que després vas a parlar en un poquet, però que el festival sí que s'ha consolidat en la nova edició i que sí que és un dels buques insignia d'Asicón, no? Per volumen i perquè arriba a molts llocs i a tot el País Valencià. I per a contactar amb Asicón, com se pot contactar? A banda de físicament, d'anar al carrer Sant Ferran 12, l'edifici Octubre segona planta, però a banda d'això, com se pot? No, sobretot per la pàgina web, que és asicón.org, i el telèfon, que no me lo sé de memòria. No te preocupes, ara el posarem baix, sí, o imprès. Molt bé. I per totes les redes socials intenten estar presents i sobretot crear un diàleg amb la gent i amb les entitats. I una de les coses també, com a Asicón, és treballar conjuntament i generar sinergies entre les entitats, no? I sobre temes més importants. I per a fer-se soci o persona col·laboradora, com se pot fer una persona sòcia? Pues des de la pàgina web hi ha un formulari que se rellena i ja està. La quota són 40 euros a l'any. A l'any. Molt... I a més n'hi ha que dir que Asicón també té una política de lluitar contra qualsevol escletxa. Si uno no té treball i no... li ve bé mal pagar 40 euros a l'any, que és difícil, doncs també pot aportar la seva feina. Sí, con la seva feina de voluntariat i de més. I estem obert a projectes, a que la gent proposi coses, i en definitiva ser un punt d'encontre de la gent i que porten iniciatives, sobretot també pensant en les altres, no? En les altres, quiero dir, en els problemes socials, sobretot, i les persones que més lo estan passant pitjor. Pues moltes gràcies, Juan. Juan Medina, president de Asicón. I bueno, passem a les altres qüestions que mos tens que contar, perquè com a president i com a director del Festival Cinema Ciutadà Compromès, és un mogolló, 9 anys ja de festival, un festival que vas començar xuan i que té unes característiques que no hi ha ningun altre festival que tingués aquestes característiques. Sí. Conta-mos, perquè... Sembla que es comença ja, el dia 16, sí, no? Sí, comença ja. Ja portem uns mesos començat perquè primer hi ha que ofrecer la possibilitat que les pel·lícules i els treballs audiovisuals se presenten i ara estem per la selecció i la programació i demés. El festival aquest any té un número clave que és el 9. Per què? Perquè és la nova edició, perquè van
vaig a ser nou sales que se van a projectar. Nou sales. Ah, pues nou sales. I nou premis que van a... Van I nou premis, molt bé. Entonces, nou. I un equip també nou, en part, també. I nou també. I sobretot jo, com a director, que és una experiència nova per a mi també, perquè sí que tinc experiència d'organitzar events i organitzar tot tipus d'activitats, però no del festival, no? Però, bueno... I què destacaries del festival? Què destaques? Per exemple, quantes peces audiovisuals, perquè n'hi ha curtmetratges, llargmetratges, mimetratge, animació, documental, quants en total s'han presentat? Doncs pues aquest any s'han presentat 66. 66 projectes, 66, o sea, sí. productes audiovisuals que tenen la seva fitxa, que anem a poder veure, que exacte. La major part són de producció valenciana o parlen de nosaltres, sí. No? Sí, hi ha uns 8 que no són de producció valenciana o no soc el director o no tenen relació les persones, perquè si són valencians també se tenen en compte per a participar en el concurs, però crec que bueno, ara s'estan fent la selecció, no? Però he vist que uns 8 no són, però se va a projectar també. Dir que són treballs molt interessants, sobretot socials, i que ja les sales també han seleccionat. Entonces se van a poder veure en les diferents sales totes les pel·lícules, i per al concurs o WIT no, però les de MS. I què tipus de contingut? Perquè crec que no n'hi ha gore, no n'hi ha tampoc acció en el que s'entén en orientació. O sea, què temàtiques tracta el festival? Perquè és una de les característiques d'aquest nom de Festival Cinema Ciutadà Compromès, no? Sí, sobretot són de caràcter social, no? Hem posat diferents temes, pues, sobretot pues, memòria democràtica, històrica, igualtat, diversitat, ecologia i canvi climàtic, drets humans i cultura, de pau, innovació i digitalització. I luego vaig haver un premi del públic i otro del valencià i un altre d'audiovisual accessible. Però això no són temes, però sí que temes que van tenir en compte a l'hora de premiar. Per a seguir el festival, que com se pot veure la programació per les sales, el que n'hi haurà en les sales, o sigui, per estar seguint-lo, i a més crec que el festival es comença el 16 i el 24 acaba, però el 25 és la cloenda de lliurament de premis o alguna cosa així, no? El 23 s'acaba i el 24, cuéntamos. Sí, exacte. S'acaba i la cloenda serà el 24, en el Movim. A les 7 de la vesprada, en el Movim, bueno, ja posaré tota la informació. Ara estem tancat la programació. Les sales todavía estan triant les diferents... N'hi ha que dir que les sales són sales que s'adherixen, són sales col·laboratives, i per la qual cosa el que se fa és un festival autogestionat també per molt de les sales. És dir que... Exacte. I és un poquet dificultós treballar així, no? Per això... estan llegant quasi a temps, no? però molt proper de tot el festival. Mira, hi ha tres ajuntaments o tres pobles que organitzen els ajuntaments, Ondara, Montserrat i Aras de los Olmos. Llavors hi ha associacions com l'Associació Veïnal Cultural de Tres Forques, la Federació Unió Africana d'Espanya, l'Espai Cultural de Jacomar, exacte. Les amics de Beuters que han estat abans, en l'octubre, evidentment, on estan la sede principal, i després com a sindicat que tenien a l'intersindical valenciana. UGT i comissions en guany no estan? Pues, pareix... No. A veure si mos escolten i espavilen, vinga. Sí que estem parlant amb ells, però tens problemes d'organitzatius i de temps i de més, no? Però al final no va pot ser. I CHT estàvem esperant a veure també que Manolo tenia que fer un contacte. Bueno, de moment no m'entendem en el nou, sales, però si se sumen més, millor que millor. Molt bé. Bueno, pues superinteressant. I què afegiries per a parlar del festival? Quina crida faries a la gent que acudisca a les sales, que mire un cinema no comercial, que és un cinema que no pot veure habitualment?
Jo crec que és un cinema crític de pensament, on a més els productors i directors i de més pues, estan fent un repàs al dia a dia de lo que passa i que se troben alternatives. I també una realitat, com lo bueno de lo bo de els treballs que fan és la realitat, contar per els protagonistes. I jo crec que aquesta mirada és necessària per tenir un pensament més crític i per això jo crec que està molt, molt interessat pues arribar a veure les diferents treballs. Són 66, són unes pel·lícules meravelloses, una és fet com més pressupost, una altra més com menys, però com molt de treball i de consciència, sobretot de consciència. Darrere de moltes audiovisuals cal dir que n'hi ha persones que han treballat, n'hi ha pel·lícules de gent que està a la presó, per exemple, n'hi ha pel·lícules de barris, n'hi ha pel·lícules de reivindicacions mediambientals, n'hi ha pel·lícules de relacions personals, de diversitat, de sexual, etc. És a dir, que vos animem a veure això. Repetís, per exemple, la web on podran veure, quan estiga penjat, que estarà en breu, sí. tota la programació, però a més s'ha fet un catàleg molt xulo de fitxa per fitxa de cada una d'aquestes pel·lícules que moltes vegades no se coneixen perquè no estan en les catàlegs habituals, no? I per tant, on podran veure tot això? Pues en la web del festival, que tenim un subdomini de propio asicom.org, que en este cas és festival ccc.asicom.org. I, bueno, queria destacar que de les pel·lícules que s'han presentat, el 34%, bueno, quasi el 35% són de social reivindicatiu participatiu, el 23% és de memòria històrica i història, i d'igualtat el 20%, i ecologia i canvi climàtic pues, són sobre un 7%. Molt bé, pues un festival que no se quedeu en la comoditat de la butaca de casa. Això no està en Netflix, aquestes pel·lícules i demés, i per tant, bueno, pues acudiu al cinema. Exacte. Molt bé. I per acabar, però també complicat perquè anem fatal de temps. El tema, què és això de l'aula associativa, Juan? Que a més és un projecte que tu coordines personalment com participació ciutadana. Què és això de l'aula? Pues l'aula associativa és les temes més candents o més necessaris per les associacions, sobretot per a empoderats, per a treballar la participació, l'organització. Pues hem posat, gràcies a una financiació de la Generalitat de la Conselleria de Participació que hem fet el projecte i no l'han aprovat, pues... Conselleria que ja no existís i que ha passat a presidència. Exacte, però exacte, és realment de l'anterior equip qui lo va aprovar, però tenim que organitzar-lo. I són pues, 8 curs que de lo més necessari per les associacions, per empoderar les associacions i els seus associats, que crec que és important. És una forma de fer en ciutat, de fer en poble i de treballar els problemes que realment afecten a la gent. Són sessions totes de 3 hores i que se fan normalment en el centre d'octubre, normalment, sí. Totes estan allí. Totes se van a fer en el centre d'octubre, entre el 12 d'este mes també, d'octubre, i també el 24, crec, que de novembre. Molt bé. I sí, són tallers de 2 hores, 3, com a màxim. Teniu ahí obligacions documentals i procedimentals, que és algo que angoixa molt de les associacions, el règim legal i aspectes fiscals, com incrementar la base social i la participació, algo bàsic en totes les entitats, no? La realització i control de projectes, tot el món fa projectes i n'hi ha que moltes vegades no mos han ensenyat en la nostra experiència. Un element fonamental, que és el que fem així també, la difusió i comunicació, les relacions internes i amb els mitjans de comunicació. Exacte. I després n'hi ha un bloc ahí de xarxes socials, temes digitals, fonamental també, perquè, de fet, moltes de les entitats que passen per així pregunten, escolta, això, bueno, heu vist, algunes de les que han passat no tenen xarxa social o no la coneixen, entonces és molt interessant. Sí, la idea és que salgan ja també con les xarxes ja creat. Són tallers molt pràctics. Per exemple, també de kit digital, pues, que ja se porten la firma digital, que sàpiga on tenen que demanar i com instal·lar i demés, no? I les xarxes socials, pues, el mateix.
també de comunicació, pues, com fer una nota de premsa, com tenir la relació amb els medis de comunicació, o qual és important la comunicació interna i externa, no? Com treballar-la. Molt bé. Volem afegir que Asicom també té per un altre projecte, però que també en esta línia associativa, el dia 2 de novembre, té una Wiki Dia, o la Wiki Day, que vos animem, perquè és donar visibilitat, és una sessió molt pràctica també per a que les entitats que vulguin acudisquen a una sessió de treball per a aparèixer en la Wikipedia, és a dir, aparèixer a nivell mundial i que se queda per sempre. I dir-vos que això se nota la sinergia. No servís, uno no pot donar-se d'alta en la Wikipedia. Té que ser que altre li doni o referenciï que és deberes. Per això és molt important el treballar conjuntament. Per tant, el dia 2, pregunteu, perquè estem preparant aquesta qüestió també. Bueno, pues, vols afegir alguna cosa més, Juan? No, pues que espere que la gent pues, arribi al festival, a les 9 sales, i si n'hi ha més, millor, millor i que participin en les curs que són importants per empoderar a l'associació i a la ciutadania. Pues moltes gràcies, Juan, con el curro que fas. Tenim alguna pregunta? Sí, no, més que res, perquè ens arribava per WhatsApp, perquè li quede clara a la oient, que se escribía por WhatsApp, decía, ¿sería posible que se repita la dirección donde inscribirse en el taller para la participación y asociacionismo que organizan y conocer el horario en que se impartirá? Es el que ens demanaven desde el WhatsApp. El pincharem también en la entrevista y en el programa, pero ahora Juan vos dirá. Sí, para participar en... A ver un momentet, que hay... O sea que aquí. Bien, hay una página web que tiene toda la información y es en asociacions.org/app/acción. Ni hay que decir que es en colaboración con la Fundación Hortasud y ahí teniu esto que comenta Juan, pero también teniu en altres pobles y localitats que se fan formació. Ahí están totes. Exacte. De totes formes, que no es preocupen, que la penjarem en l'edició del canal de YouTube. La penjarem, ens la passeu per WhatsApp i li responem també a l'audient per ahir, si no ho tinga fàcil. Molt bé, doncs pues, acabem així. Moltes gràcies. Disculpeu que mos hem allargat un poquet, però crec que alguns oients mos han fet aplegar felicitacions pel gran interès del contingut i dir-vos que bueno, continuarem el proper dia 18. Ara mos acomiadem en la píndola pel valencià, que avui la píndola, com vos he dit, parla del 9 d'octubre, el dia de la salut mental i com pronunciem la franja i la mise. El francès Fenollosa, des de Tirant de Veu, mos fa esta píndola, que ja està en la píndola número 20. Endavant i moltes gràcies per escoltar-nos i per interaccionar. Salut. Adeu. Salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Aquest dilluns passat ha estat el 9 d'octubre. És el 282è dia de l'any del calendari gregorià i és el 283è en els anys de traspàs. Diem any de traspàs, o també any bixest o any bisextil, aquests anys que tenen 366 dies. Però el 9 d'octubre és la Diada Nacional del País Valencià, que commemora l'entrada a la ciutat de València de les tropes catalano-aragoneses comandades pel rei Jaume I l'any 1238. En tot el territori valencià és una celebració institucional de caràcter autonòmic que té el seu origen directe l'any 1977, quan el plenari de parlamentaris proclama aquesta data com a Diada del País Valencià. Vos recomanem els articles en la Wikipedia sobre la conquesta del País Valencià i també sobre el penó de la conquesta. És el senyal hissat pels andalusins valencians per indicar la seva rendició a Jaume I durant la conquesta feudal de la ciutat de València. I sembla ser que el penó de la conquesta és la bandera més antiga que es conserva a tot el món. I com que aquesta setmana també, el dia 10, ahir mateix,
celebrava el Dia Internacional de la Salut Mental, Dia Mundial de la Salut Mental, doncs volem aprofitar per a mostrar-vos un dels vídeos que ha creat la Nia, una de les membres del canal Malaya, un canal que vos recomanem que consulteu, que mireu a Instagram, i que parla justament de la seua malaltia mental. Algun dia també vos parlaré de la meua, de la depressió que vaig patir quan tenia 55 anys. Bé, així tenim el vídeo de la Nia. Avui és 10 d'octubre, és el Dia Mundial de la Salut Mental, i avui vull fer una reflexió que jo crec que dir que tens un trastorn mental és una mica com sortir de l'armari. No m'agrada gens aquest terme, però no tinc cap sinònim, així que si algú té algun que m'ho digui. No surts de l'armari un cop a la vida, sinó que ho fas constantment a cada àmbit de la teva vida. Vas a una feina nova i has d'explicar-ho, si tu vols, clar, pel cas que sigui. Tens un amic, amiga nou, i si li vols explicar, tornes a sortir de l'armari. Tenir un trastorn mental, i heu d'explicar-ho, és exposar-te constantment a l'opinió de la resta, al rebuig. I lligat amb això, volia explicar la meva experiència, perquè jo, amb el podcast que he fet, m'he exposat completament a que la gent del meu entorn sàpiga que tinc TOC. Molta gent ho sabia, però molta gent no. I ha sigut millor del que m'esperava, és a dir, no hi ha hagut com cap reacció així. Bueno, faltaria més, eh? Si hi ha alguna reacció lletja, diguéssim, estic molt contenta en el sentit que hi ha hagut com molta acceptació. M'ha agradat no haver d'amagar-me. Jo crec que és molt guai que puguem acceptar el que tenim i acceptar també que no és culpa nostra. Tu no has triat tenir un trastorn mental. Ja sé que és molt fàcil dir això, eh? A mi m'ha costat moltíssim acceptar que no és culpa meva i vull normalitzar-ho al meu entorn. I crec que és guai que cada cop puguem dir-ho més i que se'n parli més. Em sembla molt bé, perquè si hem de posar de moda xurrades enormes, posem de moda la salut mental. Una abraçada molt forta a qui la necessiti. Seguim lluitant. I bé, per això volíem aprofitar per a presentar-vos també el canal Malaya, un canal a Instagram on podreu trobar moltíssimes intervencions de persones de moltes edats, però sobretot de persones adolescents, que jovens, que parlen de les seues temàtiques, d'allò que els preocupa o allò que els importa, etc etc. Per tant, canal Malaya a Instagram. I malauradament aquesta setmana ha estat d'actualitat la Franja de Gaza. I volem justament aprofitar per a pronunciar-la correctament, tal i com hem dit, Franja de Gaza. Franja, igual que així, la Franja de Ponent, està pronunciada, o s'ha de pronunciar, conforme ens diu el Diccionari Normatiu Valencià, Franja, amb J. Franja. I, naturalment, Gaza, la Z, sempre, ja ho sabeu, sempre, en valencià, és sonora. Per tant, hem de dir Franja de Gaza. Igualment, com diem, Franja de Ponent. Bé, i aprofitant que també en estos dies comença la Mostra Internacional de Cinema Educatiu del 16 al 29 d'octubre, doncs volem recordar-vos que efectivament la pronunciació de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu és MICE i no MICE, com algunes persones sí que diuen. Per tant, recordeu això, la MICE. Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Sí.